Hola, hola, què hi ha algú? Benvingudes un dia més al Piscolabis, el podcast del Cultius Cultural, bloc cultural amb 11 anys de recorregut. Fins que no fem 12 anys seguirem recordant-ho cada capítol o què, Maria? Segurament, i la veritat és que que bé que estem i que còmodes ens sentim cada vegada més. Recordeu la nostra primera temporada a la ràdio, tot eren nervis. Bueno, i poca qualitat tècnica. Bueno, no, mentida, perquè ho feia la Rosa, adéu, gràcies. I sense més dilacions, us portem un capítol molt revolucionari. Exacte, avui parlarem de les invisibles, aquelles dones que han participat activament de diferents processos revolucionaris, però que malauradament han estat relegades als famosos marges de la història. Però res, ens posem un xarrup de pastís que comença el Piscolabis del Cultius. El Piscolabis del Cultius, el podcast que et deixarà amb ganes de més. Bé, hem començat aquest Piscolabis amb un xarrup de pastís, un licor francès, un licor nascut d'una prohibició. Ho sabíeu? Jo no, perquè m'ho has escrit tu, Maria. Exacte, m'imaginava que no ho sabries, però perquè també és normal. Doncs sí, de fet, ens situem al 1916 a França. Es prohibeix l'absenta, sí, estem en aquest període de les lleis seques, etc. I els seus majors productors, que eren Pernod i Ricard, que després es van fusionar i van fer una sola empresa, que es diria Pernod Ricard, van haver de reformular aquesta recepta i van precisament reduir-ne el contingut d'alcohol i per compensar que fos més fluixa van afegir-hi anís i sucre. Aquest és el famós pastís. Ara ja sabem, bueno, que devia ser més dolcet, no? Exacte. Bé, doncs jo crec que hem parlat de França, hem dit revolucions. Jo crec que si sumem dos més dos, no, també parlarem de dones a la Revolució Francesa, potser. Com dirien els francesos, très bien, Gavi, no? Amics i amigues del Cultius, oientes del Piscolabis, sóc la Maria Pérez i avui a la meva secció de dones que fan coses, que feia molt que no... Ah, és que ho anava a dir, dic, feia molt de temps. Feia molt que no la feia, sí. Us parlaré de dones revolucionàries. Doncs Maria, i abans que comencis, no us perdeu al final del capítol, perquè avui acabarem el capítol amb una secció de la Rosa, que també fa molts capítols, com els dones que fan dones, que no col·laboraven en un capítol. I dit això, ara sí, Maria... Perdona que et bocotegi l'inici, però és que aquesta cançó surt en un anunci a l'Ocine, no sé de què. No. Sí, ja està. Ja. En sèrio? Sí, no passa res, és molt graciós. Oh, ara estaré molt pendent. Vale, vale, està bé, està bé. És que m'agrada molt, perquè és com així molt marxosilla. Vinga, doncs, benvolguts i benvolgudes. Són molts els processos revolucionaris que s'han desenvolupat al llarg de la història i a vot de pronto, no?, que es diu en castellà i seguint una mica aquestes tendències historiogràfiques, podríem dir que les dones no hi han estat partícips. Però bé, tots i totes sabem que la història ha estat escrita majoritàriament per homes i que la misogínia al llarg de la història queda reflexada en la poca informació sobre les dones que ens ha arribat avui en dia. Hi havia dones en el passat? Sí, tant, tot i que ens sorprengui, han sigut sempre la meitat de la població o fins i tot una quota més gran. No obstant, s'ha de dir que els darrers anys, no?, els darrers temps, aquesta perspectiva de gènere tan necessària en l'estudi de la història ha fet que la recerca de personatges femenins i la seva influència dintre d'aquests processos històrics hagi augmentat en grans proporcions. Sí que és cert, i aquí m'agradaria fer un petit parèntesis, ja que els dos que estem aquí a l'estudi som profes, obrir un mini debat que a mi em sembla com molt interessant, no? I és que a dia d'avui encara hi ha com una miqueta de controvèrsia en la manera d'incloure aquestes dones als llibres d'història, no? Per una banda, hi ha aquelles editorials, no?, que dintre dels propis temes destinen un apartat, no?, a parlar de les dones dintre de qualsevol procés històric o de qualsevol període històric. I després hi ha les altres editorials, no?, on les dones no tenen un apartat concret, sinó que apareixen de manera transversal, no?, al llarg del tema. Llavors, m'agradaria, Gavino, per preguntar-te una miqueta quina és la teva opinió al respecte. Home, crec que la resposta és fàcil, és transversal, però, i ara faré un pero que no és un pero d'aquests dolents, perquè normalment els peros sempre són tremendíssimos. És a dir, és lògic que ha de ser transversal, bàsicament, perquè les dones estan allà. És a dir, no és que, saps, no són un apèndix de la història. I, per tant, doncs, si parlem d'història universal, no pot ser que parlem només del 50% de la població. Per tant, no té ni cap ni peus que... A més, sobre editorials que has dit tu, aquestes típiques editorials que tens 300 noms d'homes en cada unitat didàctica i, en canvi, tens després, no?, una pàgina dedicada a... O un quadrat. Dones, o un quadrat, sí, o un sabies què. Exacte. Sí, sí. Això és...
això és absurd. Però sí que crec que no hem de renunciar en cap cas a la pròpia historiografia feminista, no? És a dir, les dones han d'estar preses en tota la seva transversalitat, però també hem d'explicar doncs, la historiografia feminista que ens permet explicar també una part de la història que no sol ser tampoc la que ocupa els llibres d'història, no? Perquè sembla que la història sigui la dels homes que fan les guerres, dels homes que governen. Bueno, escolta, també és important la historiografia feminista que ens mostra allò que passa. Exacte. Real. Doncs s'ha acabat el debat perquè estic d'acord amb tu. Ah, llavors, jo també tenia aquesta opinió, però... Pues t'he aixafat la secció. No. Vull dir que em sembla perfecte perquè crec que cada vegada som més els docents que pensem que les dones no han d'estar de manera transversal dintre d'aquestes unitats sense un capítol no destinat com si fos un bolet, no? És com transversal. Bueno, de fet, és com el nostre piscolabis, tenim la secció dones que fan dones, però les dones apareixen a totes les seccions, és a dir... Sí. Doncs precisament m'he animat a fer aquesta secció perquè aquest primer trimestre amb els meus alumnes de quart de l'ESO hem estat treballant el període de les revolucions liberals, que comença precisament amb aquesta Revolució Francesa el 1789. I buscant informació per preparar les classes, a internet, també els llibres de text, he descobert realment moltes més dones de les que ja coneixia perquè que estan implicades, no?, en aquest procés tan important dintre de la nostra història contemporània. I m'ha semblat un tema interessant per portar avui aquí. Llavors he estat mirant els llibres de història de quart de l'ESO meus i no m'apareix cap dona de la Revolució Francesa i tampoc fa tant que vam fer quart de l'ESO, és a dir, fa temps, no direm la nostra edat, no cal, però m'ha sobtat molt aquest fet. No? Llavors, ara fem un petit viatge en el temps, ens situem en aquest 14 de juliol del 1789 amb la presa de la Bastilla, la presa de la Bastilla, que es dona per començada la Revolució Francesa. Aquest procés revolucionari tenia l'objectiu d'abolir el sistema de privilegis de l'antic règim. Les dones d'aquell moment tenien per davant un doble repte, no? Primer de tot, participar en aquest procés per enderrocar aquest sistema injust, evidentment, aquest sistema de classes, aquest sistema de privilegis, i a més, lluitaven per la igualtat entre els homes i les dones en el segle XVIII. Estem parlant del segle XVIII, que això no se'ns oblidi. Llavors, anem per parts. A l'iniciada aquesta revolució, el mateix 1789, l'octubre d'aquell any ja ens trobem un dels primers esdeveniments on les dones són les protagonistes, el que es coneix com la Marxa de les Dones a Versalles, que s'organitza des de París, un conjunt de dones van armar-se amb piques, amb dagues, i van marxar, sí, en una marxa lenta que es diu, cap a aquest palau de Versalles per protestar precisament per la mancança de pa i exigir al monarca, Lluís XVI, recordem, i a la seva dona Maria Antonieta, la signatura del decret de l'abolició del feudalisme. De fet, vaig passar molta vergonya quan vaig descobrir aquest capítol, ja tenint la llicenciatura d'Història, quan vaig visitar el Museu de la Revolució Francesa a París. I vaig dir, com pot ser que això, tan importantíssim, ningú m'ho hagués explicat, no hagués llegit a cap dels centenars de llibres que m'he llegit durant la carrera. Vull dir que em vaig sentir realment defraudat amb la meva llicenciatura. Perquè a més va ser una marxa, no?, que el que va provocar és la seva persistència dia a dia allí, va provocar que aquests monarques haguessin d'abandonar aquest palau de Versalles, haguessin d'abandonar aquesta màxima comoditat, no?, per traslladar-se a un altre palau, que era el palau de les Tulleries, però que no era tan pro, no?, i que per uns monarques absolutistes que havien viscut sempre entre cotonets, doncs menys luxe era més drama per ells, no? En aquest període, precisament, s'elabora un dels documents més importants, jo crec, de la humanitat, que era la Declaració de Drets de l'Home i del Ciutadà, que, primer spoiler, va ser un document fet per homes. Anda. I, segon spoiler, les dones no estaven incloses en aquest document. Vaja. I no és d'estranyar, perquè a la França del moment les dones no estaven considerades ciutadanes passives. Què vol dir això? Que necessitaven el permís dels homes per prendre qualsevol decisió, perquè, segons deien, no tenien la capacitat suficient per poder decidir. I, a més, no tenien cap dret polític. Per tant, no ens és d'estranyar, no?, que aquests homes que estudiaven com de més liberals, no les incloguessin dintre, precisament, d'aquest document. Liberals i revolucionaris, però homes. Evidentment. I, com sempre ha passat, les dones no es van quedar callades i de la mà de l'Olympe de Gouges van redactar la Declaració de Drets de la Dona, sí? On hi havia articles tan revolucionaris com els següents que us llegeixo, que deia... Els llegiré en català perquè en francès jo... No m'animo perquè no m'entendria ningú. Ens diu el següent. La dona neix lliure i igual a l'home en drets.
les distincions socials no poden estar fonamentades sobre el bé comú. O, per exemple, ningú no s'ha d'inquietar de les opinions de les dones. Diu, si les dones tenen dret a pujar en un patíbul, també tenen dret a pujar a una tribuna, perquè les seves manifestacions no pertorben l'ordre públic establert per la llei. Altres dones, que van ser, per exemple, Pauline León, va fundar el que es coneix com el Club de Republicanes Revolucionàries de París, que, entre d'altres coses, una de les seves peticions principals a l'Assemblea Nacional, que era l'òrgan que legislava aquell moment França, van fer la petició de crear una guàrdia de la nació femenina per defensar París i que va ser denegada pels senyors de l'Assemblea Nacional. Al final, també ens trobem amb que es van crear el que es coneixen com els clubs femenins, que eren espais, estil àgora, on es llegia i es debatia sobre temes del període tan controvertit i de tanta revolució que s'estava vivint. Hem de parlar que en aquest període s'aconsegueixen lleis importantíssimes, com per exemple la llei que atorga el dret a heretar, sí, de les dones, que fins al moment les dones no podien heretar, sí, el dret a herència era únicament per via masculina. És que tela, eh? Sí, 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 sí. La llei també que autoritza el divorci, que això és importantíssim, i declara la igualtat entre cònjuges. Tot això, sí, podem dir que s'aconsegueix per aquesta militància de caràcter feminista. Jo he llegit a vegades de caràcter protofeminista, però no m'agrada aquesta expressió perquè penso que és un caràcter feminista en si. Quan parlem d'aquest període, ens referim al període de la República Social, sí, que és el segon període de la Revolució Francesa, el primer és la monarquia constitucional. Estàs preparada per les places de l'activitat, eh? Vull dir. Estan, no que són de fora de l'ESO, però bueno, és igual, sí. Sempre els anirà bé, que és aquesta República Social, no?, on Lluís XVI ho ha perdut tot del cap cap amunt, i estem dintre del que seria la Convenció Girondina, que és com si diguéssim el període de la secció com menys radical, no?, una miqueta més aquesta secció republicana més moderada. Durant precisament el període de la Convenció Jacobina, que és el que vindrà després, hi haurà aquest famós personatge al capdavant, que és Robespierre, que s'elaboraran un conjunt de lleis socials amb molts avantatges per tota la societat, menys per les dones. Vaja. Vale? Vull dir, les dones sempre continuen estant bastant relegades. De fet, aquests pensadors d'esquerres, no, van ser una mica els més misògins de tot aquest període de la Revolució Francesa, perquè aquests clubs femenins que hem parlat anteriorment són prohibits en aquest període de la Convenció Jacobina i, de fet, molts, sí, molts d'aquests pensadors van ser molt influents en que s'executessin a moltes dones, sí, que van tenir una importància significativa i que, per exemple, no estaven d'acord amb el període de terror, sí, que és aquestes com purgues que s'estaven duent a terme en aquest període de la Convenció Jacobina. De fet, és el que li va passar, per exemple, a la, que hem dit abans, la protagonista de la Declaració dels Drets de la Dona, de la Olympe de Gouges, sí que ella va sortir en defensa en el seu moment del rei Lluís XVI i va sortir en defensa no perquè compartís les seves idees, sinó perquè no estava a favor de la pena de mort. Simplement per aquest pensament que ella havia explicitat. Pensament molt revolucionari. Sí, exacte, que havia explicitat en el seu moment durant aquest període va ser guillotinada per la Convenció Jacobina, pels líders d'aquesta Convenció Jacobina, entre els quals hi havia Robespierre i també hi havia Marat, sí, que Marat, el gran periodista, no?, i el gran patrocinador, no?, com si diguéssim, d'aquest període, també va morir assassinat, sí, a mans d'una dona que, en aquest cas, no pensava com ell, sí? És una mica al revés del que ha passat en aquest període anterior. Llavors, podríem com extendre'ns moltíssim. És que la Revolució Francesa... La Revolució Francesa és un fet indiscutiblement clau, sí, en aquest inici d'edat contemporània, no? I jo crec que el missatge queda com bastant clar, no? Les dones hi van ser i les dones, malgrat a molts els molesti, hi serem i continuarem sent en la lluita per un món més just, amb més justícia social i, evidentment, en la lluita per la igualtat entre homes i dones. Recalcar que aquestes primeres associacions femenines de caràcter feminista, sí, que a vegades es poden separar, no?, però en aquest cas eren associacions femenines de caràcter feminista, van ser interclasse,
que això sí que és importantíssim, perquè al final, sí, elles tenien molt clar que l'objectiu, independentment de la classe social, no? Burgeses, proletariat, etc., era el mateix. Llavors, això és important tenir-ho en compte. I tornant una miqueta al present, que ens cal ser persistent en aquesta lluita, cal agafar el testimoni d'aquelles dones que, en unes condicions socials molt més complexes, no van claudicar. I precisament per elles, per la seva memòria i sobretot per la memòria de les que van lluitar i sobretot per les que vindran, cal, per vèncer, no? És el que es diu popularment, cal anar-hi, anar-hi i anar-hi. Bueno, i perquè els drets no són per sempre, és a dir, els podem perdre en qualsevol moment i per tant hem d'estar sempre alerta. I com ens queda poc temps i hem promès la secció de la Rosa, jo crec que ara és el moment de que escoltem la Rosa, que ens parla d'una altra revolució bastant diferent, però molt important, a la que ens ha parlat la Mari. Avui parlem de revolucions i jo us porto un giny que va transformar les vides de moltes persones dins de les llars. Sovint ens diuen que molts dels electrodomèstics que fem servir al dia a dia són invents de marits que, veient les seves dones treballant i cansant-se, doncs van decidir fer-los la vida més fàcil i inventar alguna cosa com la fregona i aquest tipus d'exemples. Doncs resulta que no sempre era així. Avui ens submergim en la fascinant història de Josephine Cochrane, una estadounidenca, la ment darrere de la qual hi ha una invenció que va transformar la nostra vida quotidiana si tenim la sort de tenir aquest electrodomèstic. Estic parlant del rentavaixelles. Estem a finals del segle XIX, una època on les tasques domèstiques consumien gran part del temps de les dones. Josephine Cochrane, una dona d'enginy i visió, es trobava entre elles. Després de dinars, sopars, festes, Josephine es frustrava veient com de fràgil era la vaixella que feia servir i com de poc eficient era el rentat a mà. Determinada a canviar això, va decidir prendre cartes en l'assumpte. El 1886, Josephine va patentar la seva invenció revolucionària, el rentavaixelles, dissenyat per acomodar plats i utensilis de manera eficient. Aquest dispositiu mecànic no només estalvia temps, sinó que també assegura una neteja impecable. El llegat de Josephine Cochrane viu a cada cuina moderna amb un rentavaixelles. El seu enginy no només va simplificar les tasques domèstiques, sinó que també va obrir el camí per a futures innovacions en electrodomèstics. Així que ja ho sabeu, cada cop que apreteu el botó de començar... De començar el rentavaixelles, que s'ha tallat així una mica prematurament el tall, doncs no hem d'oblidar, cada vegada que apretem el començar del rentavaixelles, jo no ho oblidaré, perquè a més una de les coses que menys m'agrada és rentar plats, per tant, per mi el rentavaixelles és una gran revolució. Vinc a reivindicar aquest electrodomèstic perquè a casa els meus pares existia, jo no en tinc, i odio rentaplats també. Llavors és com, Maria, tenim l'espai, però encara no l'hem comprat. Hem dit, bueno, com que som dos, tal qual, però quan veus els plats allà, terrible. Hem de fer una inversió. Heu de fer la revolució, en honor a la inventora que ens ha portat la Rosa. Ho heu de fer, i ara sí que hauríem d'anar acabant, perquè portem ja 19 minuts. Exacte. Nosaltres som l'Alba, la Rosa, el Gavino, la Guiomara, al qui li enviem una abraçada, perquè avui no has pogut estar amb nosaltres, que està una mica patxutxa. I jo mateixa... I següent tampoc. Ah, exacte, sí, vull dir, en els dos. Jo soc la Maria, som l'equip del Cultius Culturals, ens podeu seguir a les nostres xarxes i al web del cultiusculturals.cat. I també moltes gràcies a Ràdio Ciutat de Tarragona per servir-nos un cop més d'espai i també doncs al Iago i a l'Adan per haver produït el programa d'avui. Ens podeu escoltar cada 15 dies i moltes gràcies i fins la propera.